Benvinguts. Avui parlarem amb el poeta Jordi Larios. Jordi Larios és un poeta important, almenys per nosaltres. És important perquè en aquesta nostra col·lecció, Jardins de Samarcanda, ell ha publicat 3 llibres, cosa absolutament inhabitual, però entenem, és un poeta que a nosaltres ens sembla de molt de pes i, per tant, hem volgut que fos present d'una manera continuada a la col·lecció. Ell, com deia, va néixer a Palafrugell l'any 59, va estudiar Filologia Catalana a la Universitat de Girona i a l'Autònoma, on va fer el doctorat, i des de fa més de 30 anys va marxar a la Gran Bretanya i va estar primer uns anys a la Universitat de Cardiff, per tant, País de Gal·les. Després va estar a la Universitat Queen Mary de Londres, per tant, Anglaterra, i en aquests moments ara viu a Escòcia, a la Universitat de St. Andrews. Ha estat i és un estudiós de Pedro Salinas, Luis Cernuda i Llorenç Villalonga. Ha escrit monografies sobre aquests 3 autors tan destacats i ha traduït obres de literatura anglosaxona moderna i contemporània com Robert Cooper, Dorothy Parker, Henry James o Oscar Wilde. Com a poeta es va estrenar l'any 84 amb un llibre que va publicar Quaderns Crema, que es diu Home Sol, presentat per Salvador Oliva. Va trigar 22 anys a publicar el següent llibre, que aquest ja va ser dintre de Jardins de Samarcanda, El cop de la destral, el número 41 de la col·lecció. Això estem parlant de l'any 2006. El 2013 va publicar Rendezvous, llibre amb el qual va guanyar el Premi Cavall Verd de poesia i, finalment, ara fa un any, diguéssim, va publicar el darrer llibre, que és En vespres grocs. És curiós perquè sembla que publiqui cada 7 anys i aleshores passi que entre el primer llibre i el segon publicat van passar 14 anys. Sembla com si aquí s'hagués saltat un i aleshores ha anat agafant aquest ritme de cada 7 anys. Bé, doncs tenim el Jordi amb nosaltres. Ben trobat, Jordi. A vegades ens han dit per què el Jordi triga tant a publicar llibres? És una escriptura molt lenta, la teva? Com funciona la teva escriptura? Hola, Toni. En primer lloc, moltes gràcies per convidar-me a participar en aquesta conversa. Ja saps que sempre m'ho passo molt bé parlant amb tu. I gràcies també a tu i a en Víctor per acollir els meus llibres a Jardins de Samarcanda. Mira, quan jo era jovenet i vaig començar a escriure, escrivia molt. Em feia l'efecte que podia escriure sempre i que podia escriure sobre qualsevol cosa. A mesura que m'he anat fent gran, m'he adonat que no era capaç d'escriure tant o que potser no pagava la pena escriure tant. I aquesta lentitud possiblement es degui també a una concepció de la poesia o a un objectiu que jo m'imposo quan escric un poema. Es tractaria, en el meu cas, de construir un artefacte verbal que sigui com una petita joia. I això és molt difícil, és molt i molt difícil. Hi ha un fragment de Maragall, de Joan Maragall, no sé si és Elogi de la paraula o Elogi de la poesia, o en un dels seus assajos, en què diu que malversem moltes paraules, que parlem massa o que escrivim massa. No recordo exactament el text, però és un text que em va fer molta gràcia perquè hi ha molt de soroll al món, i penso que 4 llibres ja són molts. Vull dir que no hi ha, d'altra banda, és a dir,
tinc la sort, com tenim la sort tots els poetes del país, que no ens guanyem, la sort o la desgràcia, que no ens guanyem la vida amb la poesia. Aleshores no ve d'aquí, no ve d'un any ni de 3. No? A mi 7 anys em sembla la velocitat de la llum, pràcticament. Sí, de fet també hi ha una cosa que podríem pensar, també algú ha observat, que entre Home Sol i En vespres grocs hi ha hagut, com dir-ho, aquesta narrativitat del poema que tenia Home Sol, que eren poemes molt narratius. No vull dir que s'hagi abandonat, però sí que cada vegada has anat cap a una poesia més nuclear, no? El que n'és el nervi del poema. És a dir, com si la teva evolució poètica, i per això segurament, i d'aquí segurament diguéssim, lentitud, entre cometes, pot ser perquè és una poesia que finalment és molt treballada i sobretot dona la sensació que està molt esporgada. Tot allò que és massa retòric, massa excessiu, tot això ho has anat com retallant, polint, de manera que els poemes, especialment En vespres grocs, però també a Rendezvous, que deixa-m'ho dir, que és un llibre que partia d'una experiència personal terrible, la malaltia, que va representar una gran patacada, doncs és un llibre on em dona la sensació que tu vas voler que aflorís la veritat. Parlar de la veritat d'allò que tu estaves visquent i que plasmaves, diguéssim, en poemes. I el lector se n'adona que aquests poemes teus, tots, des de Rendezvous fins a En vespres grocs, hi ha la veritat, és a dir, que són creïbles, te'ls creus en aquell dolor que tu expliques, creus que és veritat, i a la vegada és versemblant tal com ho expliques. Jo crec que aquest és el gran quid de la teva poesia, no? Que aquest estil versemblant és l'embolcall d'una veritat viscuda que el lector se la creu, no pot fer altra cosa. No sé si vaig bé o no. Em sembla que sí, i m'agrada molt que hi vegis això a la meva poesia. El que dius em recorda molt una cosa que vaig llegir a Jorge Semprún. Després de sortir de les experiències, no són comparables, evidentment, però ell va passar un any llarg en un camp de concentració nazi. I aleshores, quan va sortir, volia narrar la seva experiència, però es va adonar que no podia. Va estar molts anys abans no es va trobar en una situació en la qual li va ser possible de parlar d'aquell... I només ho va poder fer a través de la ficció. I és molt curiós perquè sembla que hi ha una paradoxa aquí, és només a través de la ficció que podem dir la veritat. No? I en aquest cas, és a dir, crec que l'anècdota biogràfica, que evidentment hi és en alguns poemes, sobretot en els poemes de la primera part de Rendezvous, no? Que són poemes que parlen de la malaltia de la meva dona, de la meva companya, però l'anècdota en si, fins i tot en aquests poemes potser no tant, no? Però molts poemes desapareix, no? És a dir, i desapareix l'anècdota potser perquè hi hagi lloc per la veritat, no ho sé, no? Però és a través de si vols, de la ficcionalització, de la poetització, de l'experiència, és a dir, la conversió de l'experiència personal en una altra cosa, de la formalització de l'experiència per fer servir un terme de Joan Ferreter, que s'arriba al resultat que s'arriba. No? Doncs, si et sembla, podries llegir alguns poemes perquè que jo vagi dient coses, no serveix de res, les persones el que volen és sentir la veu del poeta, sentir-la i després agafar el llibre i llegir. Tu mateix, si vols llegir del llibre que vulguis, potser de Vespres grocs, que és aquest llibre que va sortir en plena pandèmia. Jo crec recordar que va sortir ja fa un any i avui justament fa un any que es va diagnosticar aquí a Catalunya el primer cas de malalt
de la Covid, no? I em sembla que va sortir més o menys aquests dies, vull dir que encara no hi havia no hi havia el tancament, no hi havia totes aquestes coses, però ja estava en aquesta situació, de manera que el llibre no va poder tenir la vida normal que té un llibre, que és fer unes presentacions, fer coses perquè arribi més fàcilment, no? Per tant, segur que tenim ganes d'escoltar els poemes llegits per tu. Moltes gràcies, Toni. El llibre va sortir efectivament fa un any, és a dir, en el moment just perquè passés del tot desapercebut. De manera que aquest esforç que fas per rescatar-lo de l'oblit és un esforç que t'agraeixo molt. No? Els poemes que llegiré són tots d'en Vespres Grocs, que és un sintagma agafat d'un vers de Foix. Aquest es titula Amistat. Rialles àgils sobre un repunt del vespre xafogós. Callen els mòbils i la brisa escampa un pòsit de conversa. Sento els pins i la bomba de l'aigua, l'estrabada intermitent dels espersors i el ritme lent dels cossos satisfets fins que es revifa un altre pòsit de conversa. Ni tedi ni desfici, estem contents de trobar-nos i prou, i no fa falta que ens ho diguem. Avui tot és així, discret i favorable. Hi ha un altre poema que es titula Tot torna, que és un poema que surt d'uns versos de Carles Riba, aquells que diuen tot torna i és més trist, com si fos cridat a judici, que d'alguna manera em van convidar a reescriure'ls com una mena d'homenatge a Riba, i aleshores es tractava de buscar-los un context, que és aquest. En dies impecables el desori d'un cor destituït, la llum apedaçada de les tardes llunyanes de Llafranc, el desfici taronja d'ambulàncies al campus de Myland, la freda austeritat del vent a Lucas, amb rerefons de trens, aquell hotel de Lexington, Kentucky, i la sotsobra del desig, la blava soledat de les piscines de Hlannischen i d'Ipswich Road. Tot torna i és més trist, com si ho cridessis a judici. Per cert, Lucas és el nom de l'estació de tren de St. Andrews, i Hlannischen i Ipswich Road són dos indrets de la ciutat de Cardiff. No? Shoregate és un carrer d'un poble molt petit de la costa est d'Escòcia, de Crail, on nosaltres vam viure un parell d'anys. No? I el títol d'aquest poema i de la primera part del llibre és Shoregate. És un poema que gira entorn d'una mateixa pregunta i sense saber massa per què els poemes se m'han anat omplint de preguntes que no tenen gaires respostes. Shoregate. Era només això? La llum agenollada o displicent a Shoregate? La duresa del vent en els portals? La frígida elegància de l'odi en els despatxos ombradius? Digues, era només això? La inanitat dels dies, piles de platges i de pluges i de sols, de pregones absències, de veus que mai no es bardaran, la sòrdida carcassa del silenci? Era només això? Hiverns pagats a la bestreta, la nit que sempre imposa el seu desfalc, les cases i les coses desvalgudes, la verda pulcritud dels camps de golf, la darrera fatiga dels diumenges? Només això? Paraules a destemps per desitjar-te que tinguis molta sort? N'hi ha un que es titula Vespinos i gelats. Vaig estar dubtant entre aquest títol o bé En Vespres Grocs pel títol del llibre. Vespinos i gelats. Tanques els ulls i tornes a la platja dels anys adolescents. És un matí tranquil de juliol, airet de tramuntana esmola els blaus pensívols de Portbó. Cossos lleugers proposen la mesura exacta del desig. Nadem plegats fins a les roques on s'escrespen tirabuixons d'escuma. Cap al tard, vespinos i gelats. La carretera és vella i el trajecte molt curt. De lluny, el mar, triangle blau.
encara no ens espera cap nit informe o rebregada. Un que es diu Mai més i que d'alguna manera evoca els poemes de la primera part de Rendezvous, als quals tu has fet al·lusió. Que jo no vegi més la brusca soledat dels teus objectes desemparats de tu, que res no se t'endugui al polígon més fondo de l'absència, que sigui sempre tot com ara, un dia rere l'altre, sense ensurts ni llargues tardes de malalta. Aquest es diu Roques negres. Pots dir, la vida és sempre algun naufragi i tanmateix no li faràs cap bé. Porta-la, doncs, cap a les roques negres on l'aigua furiosa s'abalteix. Que el vent esbulli els seus cabells i ho sàpiga només el gest que te'ls acosta. Pots dir, tindràs la forma de les meves mans i em perdré pels camins de la teva bellesa. Seré només el ble del teu desig i tu seràs la meva impaciència. Així potser faràs saltar grumolls de sang resseca dels anys viscuts. I l'últim, que és una temptativa de definir el poema o què fa un poema o què pot fer un poema. Es diu Fotesa. Cada poema un moviment fallit per acostar-te al nucli de la joia. Cada poema contra el temps eixorc d'espera i el relleix de la distància. Cada poema un fràgil baluard, una desfeta més, una fotesa. Molt bé, moltíssimes gràcies, Jordi, per les teves paraules, sobretot per la teva poesia, que, en fi, afortunadament la podem llegir tantes vegades com vulguem perquè està aquí, però no hem tingut encara l'oportunitat, i avui trenquem una mica, encara que ho fem a través d'aquestes pantalles, trenquem una mica aquest, diguéssim, silenci entorn en Vespres grocs. Doncs moltíssimes gràcies i fins aviadet. Esperem que no triguem 7 anys a fer un altre llibre, No se sap mai. Moltes gràcies a vosaltres i una abraçada ben forta. A reveure, Jordi. A reveure.